Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz, benvinguts un dia més al meu canal i avui comencem el primer episodi de Putejant en Xen. Bueno, benvinguts a aquests episodis que faré de tant en tant amb diferents youtubers catalans, que serà coses que ells han de triar per putejar-me a mi, ¿vale? I avui, com podeu veure, no estic a casa meva, o sigui, estic a casa d'una altra persona, això sempre serà així, estaré a casa de gent, seré el convidat de YouTube en català, i avui estic a casa d'en Xus Lord, que el tenim aquí, sisplau, Xus Lord. Hola, molt bones, què tal? I bueno, jo no sé què vinc aquí, Xus, no sé què estic fent aquí, realment, no sé què estic fent en general. En Xus ha triat, en aquest cas, com que és un gamer català, que ja tindreu totes les dades per aquí baix del seu canal de Twitch i el seu canal de YouTube, si no se'l carrega. Sí, està en stand-by al canal de YouTube, però l'activarem Vale. una mica. Doncs això, he de jugar un joc que no sé quin és, a veure què em fas, a veure què... Tinc alguna cosa preparat. Puteges? A veure de quina forma em puteges. No sé si hauràs jugat, per això, jo espero que no, espero que sigui una sorpreseta. Bueno, a veure... Bueno, per jugar al joc tinc preparat uns materials, vale? Perquè Vale. sigui pues, més ben ambientat. Una cosa que diré, que de tant en tant potser faré així. Hola. Hola, què tal? Perquè tinc el micro aquest aquí, que hem provat coses, hem tingut molts problemes fins a arribar aquí, i hem provat coses i crec que aquest micro ens sentim més o menys els dos i és el que té més qualitat i que jo crec que serà millor. Vale, doncs, bueno, tanco els ulls. Em vols embenar o alguna cosa? Bondage, no? Pots dir que Mira, m'estic tapant un ull només, però amb les ulleres, me'n carregaré les ulleres, però bueno, estic tancant els ulls. Vale, bueno. Si no em peten les ulleres, que estic sentint una pressió ara mateix... Ara, bueno, també t'ho pots treure, però no obris els ulls, vale? Vale, Estic no obro els ensenyant. ulls. Veureu així, ho ensenyo a la càmera, i no he obert encara, o sigui que potser és una cutrada com una catedral. Bueno, és igual, aquí estem. Va, tenim això, que no sé massa com es ficarà, però jo Vale. ho ensenyo a la càmera i trec una altra cosa i ho fico, vale? Vale. Mira, una pista sonora. No crec que sàpigues el que és, però No té idea. espero que sigui de la teva mida. De fet, veig que està super deformat, així que serà més divertit. Vale. La teva mà esquerra, vale? Dreta, esquerra. Esquerra. Perquè sé, Entens què és, no? Guants, tio? Guants? Ai, Fica-te'ls com puguis. Ajuda't de l'altra manera. tia puta. Aquí falta un dit. Falta un dit. Aquí, ara. Són de qualitat màxima, Ara. Els vaig comprar de qualitat hipermàxima. Vale, aquí em falta un... A veure... A veure, això és el polze. Això d'aquí, fica. Sí, que difícil que es foten uns guants sense veure-hi. És Ara. És el... Vale, l'altre me'l ficaré veient-hi, vale? El guante challenge, vale? Alguna cosa més que no pugui veure encara? Va, doncs, obre els ulls i pots Vale. ficar-te l'altre guà. Però l'altre el tinc amagat darrere la meva esquena. Masturbate Simulator? Hola, doctor? I ara tanca els ulls, que fem l'últim. Ara fliparàs una miqueta, A veure... A veure què m'està fent. Tun. Hòstia, ja sé que jugarem. Saps què és? Bueno, més Pot o menys, ser, pot ser. Bueno, obre els ulls, si de cas, fica't tu mateix. Sí, Saps sí. què és això? Sí. Pues fica-t'ho al coll. Sí, bueno, ja tinc el micro aquí, Vull dir, no m'ho dic... Cuidao. Ah, no, mira, aquí. Tu fiques al coll una miqueta per fer el... Vas a flipar perquè és fatalíssim per jugar amb els guants. Vale, Vale? vamos. Vamos a ello. Uns oberts, uns tancats, bueno, ja Vale, t'imagines el joc, no? sí, ja podem- Quin joc és? Fes l'aposta. Surgeon Simulator. Efectivament. Bueno. Surgeon Simulator. Bueno, sé que patiré. Vas a flipar. Vale, doncs... Bueno, obre el joc. Sí, Surgeon Simulator. T'he de dir que tinc uns quants nivells desbloquejats, Vale. Fotràs el més xungo, no? O alguna cosa? No, comencem amb el més fàcil, que el més fàcil ja és super xungo, Bueno, a veure, perquè clar, aquí el senyor Xus Lord té aquí uns... Què és el senyor Xuslot? Té molt poc espai. I amb aquests guants, a més. Jo al principi amb els guants, després jo ja, si vols treure-te'ls. Però almenys intentar-ho. No, aquí putejant és bé. Les tecles calen? Sí que calen, sí. Vale, joder. Bueno, és igual, aquí putejant... Amb això, Poca broma. Bueno, ja comencem. Vés-te... Espera, que aquí té un cap... Aquí el cable és horrible. Vale, no, això està bé, perquè això És per al puteig, vale? és putejant de veritat. Vosaltres no veieu, però el cable del ratolí és super tens, vale? Llavors, tens molt poca mobilitat. Claro, Què faig? Va, guia'm. Operaciones. Operaciones. S'ha de començar.
I llavors el que farem és la primera operació bàsica, la més fàcil de totes, vale? Vale. Que la més fàcil de totes és operació de cor. Un transplant de cor. És fàcil. És la més fàcil, la més fàcil. El puteo és tuyo. Let's puteo. Vale, doncs el que hauries de fer és pues, comenzar operació, vale? Però perquè sàpigues, com que no saps com funcionen els On botons... està comenzar operació? Aquí. A la dreta. Una mica a dreta. Aquí. Aquí. Vale. Que sàpigues com van els botons, vale? Sí. Em sembla que és... Així? No me'n recordo massa. Bueno, sorpresa, ara ho provarem. Vale, crec que el pacient morirà, eh? Jo prevec ja spoiler. Vale. Hola, senyor. Pobre. Ai, per agafar? Vale, has de fer cada dit. Aquest és el dit Ah, petit. oh, què dius? Cada dit, cada botó és un dit. A veure, aquest és aquest, Ves a... aquest és aquest, Et recomano que fiquis aquest és aquest i aquest és... Ah, vale. Buf, espera't. el dit corresponent a cada veure. botó. Anem a agafar això. No puc. Sí puc? Cuidao. Vale, aixequem. Vale, i ara, què representa? No, primer és de treure-li la cosa aquesta, Li has no? de treure la capa. Vale, a veure, senyor. Ah, mira, molt bé. T'enganxa? Molt bé. Utilitza la fuerza. Vinga, a la merda. Suposo que m'he de carregar les costelles, perquè la millor forma d'arribar al cor d'una persona per salvar-lo és carregar-te tot l'altre del seu cos. No. També és una eina, no? Tot el que hi ha aquí es pot utilitzar. A veure. Cap a bé o cap a malament, però es pot utilitzar. Espera't. Va. La taula, ja ho... Tio, que se me'n va de la pantalla. Sí, se'n van massa els marges, no podem... Bueno, mira, ho estic agafant. Oh, yeah! Ho estic agafant. A veure. Vale, abans que facis qualsevol cosa, a dalt veus que posa 5.600 mil·lilitres? Sí. Si arriba a 0... De la sang. Sí, s'ha acabat. I a la dreta que posa 0 mil·lilitres és com la sang es va perdent mica en mica. Si fas ferida... Oh, no! No! Agafa! Treu d'aquí! Treu... No! No, sí. A veure... No, els dits. Agafa. L'estàs matando, Johnny, l'estàs matant. A veure, vols... Tio, és que... Vols agafar... Va, aquí es queda. No, però no li donguis amb el... A veure... Que està donant voltes. Va, que doni voltes. Això és horrible. No havia jugat mai, però és que... És pitjor que el que pensava. No! No te'n vagis de la pantalla! Bastonet, no? Tio, però què és això? Jo m'he dit que el pacient està perdent sang. Bueno, però jo què sé, saps? Vale. Vinga. Vale, què li puc donar perquè no perdi sang? T'ho dic o... No. A veure. Bé, mira, encara queda... Ui, quedava quasi professional. Tio! I queda 1.400 mil·lilitres i baixant a massa. tota llet. Ah, sí. És que te l'imagines a la vida real i flipes, és que vull dir... A veure, tio, però... T'has agafat a la tauleta. Agafa alguna cosa. No, Bueno, mira, una mica de tot, no? no, això fora. Ara, a veure. M'acabo de xutar jo sol, no? Vale, molt bé. Molt bé, perquè... Vale, bé. Viva les drogues. Això vol dir que està bé. A veure, però vols agafar-ho? Bueno, se t'ha mort el pacient. Comencem bé. Doctor, tenim una baixa, doctor. Vale, intentaré... Diguem-ne que el taladro aquest no l'he d'utilitzar, no? Volveré a intentar. Ho vam intentar. Va, no, però vols agafar-la? Sí, abans se m'ha quedat enganxada com si fos un... Mira, sí, com si es fos enganxifosa. Vinga. A veure... Te odio. Anem a maltractar-lo una mica. Va, vinga, això. Vale, és que això ho tinc girat. Tens un problema a la mà, senyor? Ahí, ara. Sí, vull... I ara, si vols agafar alguna cosa, ja suerte. A veure... Però, tio! La mà baixant i del pujant. No, el got aquest no, farà. Martell, fica't com tot... Ah, bueno, més o menys. A veure... Així. Ole. Bé, cuidao, Vale. Ara això... Espera. No. Espera, me'n vaig d'aquí. No. No, que ho havia agafat molt bé. M'encantaria que hi hagués una càmera, tio, que es pogués veure la persona sencera, a veure com va fent això. Vinga. A veure. La tècnica del balancín.
però... Intenta no tocar el que és el perímetre. Ja, tio, intenta, diu. Vinga, va, vols trencar? Hey, listen! No es trenca, això? Mira. Ah, mira. Vale. Ara. Bueno, Bé. Ai, el rellotge! Que la puta, tio. Sabia que passaria. Fora. Ja m'estic cansant d'això. Fora. Molt ben agafat. Ah, per favor. Per favor. Parlem amb el doctor Shende. No puc agafar les costelles? No, Si les has de tancar, les costelles, i he deixat el... I el rellotge dintre. A veure... El rellotge, tio, és igual. El rellotge no. Deixa'l. Vas bé, Xem, vas bé. Està suant sudor. Cau la puta. La mà... Si no... A veure, pulmó. Ja sortirà, ja. Vinga. Oli. Trata de arrancarlo, Carlos, trata de arrancarlo. Ulo, mira. Bueno, això no ho deixo, va. I has fet el rellotge i tot, l'has tret? Ah, bé. El rellotge, Soc un mago. el fetge també l'has tret. Va, està bé, treure fetge sempre. Estic fent un massatge als pulmons. Ah, mira, així. Vinga! Estás en buenas manos, tranquilo. Així. Pápatelos, tócatelos. Están ahí, ¿verdad? Pum. A ver todo, vámonos. Uy. No. Una serra. Ah, xerrar, merda. No! Fot d'aquí tot. Uy. Uy, que tires. Va. 2000 años más tarde. Vale. I ara refrega-li per aquí, per on puguis. Per la pell, ja està, 0 mil·lílitres. Vale. Sí? Sí, ara no veniria baixant sola, no sé que t'ho facis mal. Vale. A veure, amigui. Sí. Això d'aquí al mig què és? Això, per treure-ho, ho has de tallar. Oh. Amb 2 dits. Mare de Déu. Amb 2 dits. La tècnica ninja ancestral. Que la punxa és el que... No. 2 mil·lílitres. El paciente. Sí? Sí! Oh, yeah. Sí! Així. Métele. Ja està, perfecte. Puc ficar més? Va baixant el nivell de sang, llavors, perquè és ferida. I topa dentro. Bona! Collons a la puta merda. Vale, Jo, quan jugo, ho faig amb bisturí. La que està més marcada. Aquí, molt bé. I ara baix... Ui, cuidao. Just on s'acaba el tub i comença el... Aquí, no? L'estómac. Sí, hi ha una línia. No. Ui, una miqueta més endavant és. Una miqueta més cap baix. Ara. Menys tensos per ser. No es talla. Ara. Vale. Vale. Ah, cagar. Ja està, no? Ara has de tallar el cor. Has de tallar les venes. Bueno, sí, les artèries, igual com el que has fet amb això. Vale. Joder, pues, per què l'he tirat? Recollonces. Vale. Bien. Vale, has de tallar... No! Bueno, dintre del que cap, podria deixar-ho allà. Dintre del que cap, podria deixar-ho allà. Sí. No! Agafa-ho, cony! No! Ara. No! I va perforant, No! Tio! Fot! Ai. Vinga, métele. Ara, vista zero. És que mola com... Deixa, ja. Et veig patint molt, gent. Tu volies que et protegés? No, està bé. Se t'ha caigut o m'ho ha semblat? Se t'ha caigut. Puta, tio! Escolta! Bueno, un bisturí més dintre del cos. Tampoc ve d'aquí, no? No, així no, tio, però agafa-ho bé, tio. Tinc una notícia bona i una notícia dolenta. La bona és que l'operació ha sigut en Mèxic. La dolenta és que tens bisturís per dintre. Ai, Dios. A veure, senyor. Agafa això, collons! No. És això, no veus? No sé, tio, m'estàs fent una escabatxina aquí, xaval. A veure. Ah, mira, ja està. Un l'has tallat. No, però encara... L'altre, aquest, no? Sí, el que passa és que està baixant la sang a tota hòstia. Va, passa res. Bueno, estàs a 120, 185... Bueno, està mort, no, senyor? Està mort. Has estat molt a prop aquest cop, Molt a prop.
Vale, això són diferents... Els ulls. Però els ulls. Vamos, els ulls. Mira. Vinga, arrenquem ulls. Va, t'aviso que no sé com va, la d'ulls. Però l'ull deu ser ràpid, és plac. A veure, primer, estàs sedat? Ui, ja tinc una ampolla. Estàs sedat? Sí? Estàs sedat? Estàs sedat? Sí? Mírame los ojos. Ui, jo me'ls Tio, està... Però sedeu-lo bé, collons. Vale, això puc... Li has de treure alguna cosa, no? Vale, li has de trencar les ulleres, no? Però no li pots treure i fer-li un... Saps? Per què estàs despert? Pregunto jo, Bueno, doncs... El puny. Te l'has menjada, te l'has menjat. A la nau no cal. Tio, home, a veure, anirem a lo... La injecció és de curació! No! Va, no passa res. Total, està mort, aquest tio. Amb la destral aquesta, sí, clar, jo volia anar a buscar la destral, se m'ha girat. S'ha girat bé. Ara un hachazo al cap per tallar-li les ulleres. Clar, tio. Farès, aquesta destral. Bé, veus? Veus? Vale. Ah, doncs t'ha sortit bé el tret. Perfecte. Mira, ens han donat un logro i tot, les gafes no sirven de nada. Ah, tio. Però pots quedar aquí dalt? Ja, jo vaig jugar a aquest joc fa la tira de temps, ja no me'n recordo. Ah, sí. Ah, sí. Veus? Sí, mira, no em mires la mà? No. No me sigues? Hola? Hola, hi ha algú? Espera, un moment. No, està a les parpelles. Un moment. Quants dits hi ha? Quants dits hi ha? Espera. Vale, obre'm els ulls. No, espera't. Sí. Ui, no, no, que t'he dit que... Vale, molt bé. Sí? Sí. Joder, quina mirada més penetrant. A veure, què collons has de fer? Ah, mira, una cullera. Com has d'això els ulls, amb cullera? Tota la vida. No sé ben bé què vols fer. Vull agafar les tisores. Però les vull agafar per on s'han d'agafar. Ui, perdó. Ui. Per què t'ha fet això? Com t'ha fet sang, això? És igual. Sí, en tinc unes aquí. És igual, anem al bisturí. No, això no pot ser. No ho sé, No, jo crec que és... Jo agafaré la cullera. Agafa la cullera. Segueix la cullera, no? Sí, des de baix? Com collons li trec l'ull? Vale, se m'ha caigut la cullera. Adéu, cullera. Adéu. Mira. Aquest home està mort partint de... Mira que bé ho he agafat. Oh, no! Adéu. Tio! Ui, ni pots accedir allà. No? Diria que no. Fills de puta. Mira, que sí. No sé si estic fent alguna cosa, Jo crec que ha de ser una mica també com a l'altre, que és molt vast. Vale. No sé si això es veu o és dolent. Bueno, mira, quasi el tinc tret. Mira. El tinc quasi tret. Mira que m'ha costat el tio. Potser el puc treure ara. Bé. Oh, quina grima, tio. Hòstia puta, tio. Oh, quin asco. Hòstia puta, tio. Quin asco, xaval. Què és aquesta merda? A veure... li has de tallar ara. Vaig a tallar. Sembla com un escrot, així, una cosa rara. Mira, això ja ho tinc aquí com ficat. Bueno, mira. Se t'ha clavat aquí la ungla, saps? Mira. Bé. Crec. No? Espera't. Tio, no, què fas? Tio, deixa de moure't. I total, només estem tallant l'ull, saps? Mira, ja l'he fotut un derrame allà. Em fa molta angúnia, això. Mira com se li cauen els nervis. Dios, va, talla. No tinc xeringues. No, les xeringues només han començat han caigut al terra. Ara. Un. Vinga. Això amb tot l'amor, no? Així. Mira com s'ho mira. Que viene. No, vas. Em sembla molt Tio, però... Més o menys amb estil, saps? Fotem la botifarra aquí. Així. Saps? T'operaré, que ho sàpigues que t'operaré. Hola, mira, per culpa teva... Estava jo bé? Pobre.
Ara. No? No. Sí. Meto cuchillo, saco tripa. Has de... Abans ho he fet molt bé. 2, 1... No, merda. És difícil, i a més com que no saps massa què has de fer, saps? Però l'altre l'he tret, però té un ull, Cuidao, Cuidao. Bueno, doncs, escolta, molt bé. Sí, però bé. Suat una mica, M'ha putejat una mica, sí. La veritat és que està bé, està bé. Bueno, m'ha agradat. Moments divertits, el teu. No tens control... Però per res. I amb els guants aquests... I anava mirant com jugaves i em veia cada cop com més encarcat jugant. Però bueno, ha estat xulo. Bueno. Doncs aquest ha sigut el primer putejant en de luz, ja veieu de què va el rotllo. Vull dir, merci, Xus, per putejar-me així, ha estat guai. Que guai els guants, tio. M'encanta putejar, vull dir que... Sí, no, està bé. Cap problema, sempre que vulguis que et putegin, ja estaré. Està bé, perfecte. I doncs, bueno, el proper no sé qui serà, encara he de parlar amb gent i tal, però, bueno, m'ha estat guai. Vaig de treure'm això, perquè m'està suant les mans, però una flipada. Bueno, clar, és que això no transpira res. Hòstia puta, tio. També molles. Ficaré a sota el seu canal de Twitch, sobretot, que és el que fa directes i tal. Guai. I el de YouTube, que si desapareix ja el trauré, però de moment el de YouTube, que repuja els directes i tal. Molt bé, doncs, moltes gràcies. M'ha suada, M'encanta, o sigui. Tot pa ti. Amb això pots recrear uns quants Shendeluts. Quin material genètic. Material genètic que t'hi cagues. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ens veurem al proper Putejant en Shendeluz en aquest format de vídeo. Espero que us agradi. Doneu-li un like si us ha agradat. Subscriviu-vos al canal si voleu seguir veient coses d'aquestes, perquè contra més us subscriviu, més likes en feu, doncs més faré coses d'aquestes. Perquè vaig dir ja que faria molt a Twitch i tal, i que YouTube potser ho deixaria una mica abandonat, però per això he fet aquest format, per poder tenir contingut a YouTube i que sigui diferent, sigui una mica més divertit i tal. Doncs això és tot, doneu-li like, subscriviu-vos, i si aneu a Twitch també us podeu seguir a Twitch, els directes que faig, i subscriviu-vos amb Amazon Prime si voleu. I, com dic sempre, ens veiem aviat. Adeu. No s'aguanta gaire, això? No, perquè t'he fet el nus com molt per relaxar-te. Sembla que tingui... Tu hauries de ficar potser per darrere de l'orella, no? A ver, has de ser així perquè no em caigui. A ver, vamos a operar. A ver, que se me cae la mascarilla. A ver. A ver. Bueno. Espera, em trec això també. Així ens queda com el Vale, piloto, sí. No? Ai, se m'ha enganxat aquí, me cago. Bueno, a veure. Tinc problemes. Vols un cúter? Houston, tenemos un problema. No, això és que tinc el cap gros. Vale. Bueno.